Diu Nadal que demà, per a ell, comença una nova temporada emocionant. Serà dia 15 de gener quan el manacorí comenci oficialment aquest nou any, més tard que la majoria dels altres tenistes. Estoy jugando mejor de lo que esperaba al llegar aquí en este momento. I va arribar després de renunciar a Abu Dhabi i Brisbane per molèsties al genoll. I els entrenaments a Melbourne li han deixat bones sensacions. El trabajo que teníamos que hacer está hecho y ahora pues queda intentar competir bien desde el comienzo, ¿no? La primera ronda va a ser importante y el comienzo del torneo va a ser muy importante en general. La primera ronda és demà a les 9 del dematí, hora nostra, contra Víctor Estrella Burgos, un dominicà de 37 anys que ocupa el número 81 del món. Nadal i ell encara no s'han enfrontat mai. El manacorí es veu preparat per afrontar el que vengui. Estoy feliz como están funcionando las cosas. El darrer partit oficial de Nadal va ser a Londres, a la Copa dels Mestres, dia 14 de novembre. Dos mesos després, el número 1 del món, Rafael Nadal, torna a l'acció.